Hola, bona nit, gràcies per vindre. I no res, anem a començar en l'últim grup de teatre de l'aula de teatre, Carles Pons. La setmana que ve tenim dansa, que són els grups de dansa, i demà tenim una esglaní de l'art, i en el Benagor, que és l'edifici d'Hisenda, també tenim un espectacle de dansa urbana a les 7 de la vesprada, i és d'entrada lliure, i així tenim a les 8 un altre espectacle dins de la gala dels 15 anys de la Fundació d'Amnistia Internacional al País Valencià. Res, ara veurem un espectacle que és homenatge a Dario Fo, i també volem fer així un homenatge extensible a altra gent que ha fet a Dario Fo Castelló o a Raúl Torrent, com el Cortés, que són els que van introduir a Dario Fo a Castelló. Fa la tira d'anys. De Dario Fo no cal que no necessita presentació, va morir ara fa un any, li van donar el Premi Nobel fa 10, i bueno, ha estat un revolucionari, sempre ha patit més de 40 processos judicials per delictes d'opinió, i en els Estats Units no van deixar entrar durant una època i unes quantes coses més, no? I aquesta gent ens agraden a nosaltres perquè són els que fan avançar la societat, perquè són els que protesten, els que no callen mai, i bueno, i fiquen davant de, sempre se rebel·len davant dels poderosos. I tot aquest material del gran bufó italià, Cesca i els alumnes han configurat una obra que ara tindreu el gust de veure. Ara us explicarà ella dos cosetes i passem a veure els corrents. Moltes gràcies, Toni. Molt amable. Este senyor me fica molt nerviosa, este trosset, jo què sé, no ha de pec. Molt bona vesprada a tots i moltes gràcies per vindre, perquè sou essencials avui per a nosaltres. Si no esteu vosaltres, això no funciona. ¿Vale? Moltíssimes gràcies. Nosaltres hem fet un xicotet d'homenatge a Dario Fo, perquè Dario Fo és un personatge extensíssim amb obra i obres. Obres i obres. Aleshores, hem fet una introducció a Dario Fo. Hem agafat les obres més emblemàtiques, El misteri bufo, Així no paga ni Déu, La mort accidental d'un anarquista i Parella oberta. Aleshores hem agafat una escena d'aquestes obres, les que ens ha paregut que podíem representar nosaltres amb la gent que som i aquestes coses, ja sabeu, i hem fet pues, un petit muntatge, una introducció, encetar un camí per a conèixer a Dario Fo, i crec que hem aconseguit almenys poder llegir les seves obres, saber per què era tan polèmic, per què utilitza el teatre per a contar i per a denunciar, i aleshores això és el que hem procurat nosaltres també jugar aquí en l'escenari. I dit això, vaig agrair, perquè estan molt nerviosos aquí darrere, i anem a fer-ho curtet. Aleshores, moltes gràcies a tota la família que fa possible en els SACs, els nostres tècnics allà dalt, la gent que col·labora amb nosaltres per favor i avant, i també agrair-vos a vosaltres i demanar-vos que tingueu la llibertat absoluta de riure, de plorar si vos ve de gust, de disfrutar a tope, de despreocupar-vos dels mòbils un ratet i veure això en directe, i aleshores moltíssimes gràcies i que disfruteu de Dario Fo i Frank Carrame, com nosaltres hem disfrutat. Gràcies.
parlar-vos d'una història verdadera. Una història que va començar... Jo també vull parlar-vos d'una borratxera, però... Borratxo! Vull contar-vos... No, tu no contes! Però si jo només... Calla, has de començar jo, que sóc el pròleg. Bona gent, tot el que us contaré serà veritat. Tot arrenca dels llibres, dels evangelis. Tot el que la llegi no és fantasia. Jo també vull contar, i no és fantasia, que va fer una truca tan dolça, una borratxera tan bella que no vull tornar a acordar-se mai més per la vida d'esta borratxera que porta. Que és una borratxera. Borratxo! Però si jo només vull contar que porte damunt... Bona gent, tot el que us contaré serà veritat. Tot arrenca dels llibres, dels evangelis. El poc que m'ha afegit de fantasia... ¡Borracho! Pero si no feia res, no me dejaba esa bendita del señor. No, ni a mendir. Pero si no fa soroll a mendir. Fa soroll. Faig... O faré amb el cervell. Jo pens, pens, pens. I amb els ulls, ells m'entenen. No. Però si no fa soroll amb el cervell. Fa soroll amb el cervell. Faig soroll amb el cervell. ¡La madre de Dios! ¡No respires! ¿Cómo que no? Ni per el nas, pero esclataré. ¡Esclata! ¡Ah! Pero si esclate para eso, ¿no? ¡Bum! ¡Bum! Bona gent, tot el que us contaré serà veritat. Tot arrenca dels llibres, dels evangelis. El poc que m'ha afegit de fantasia... Ostres, quina ploma més bonica, no? Així com de colors... I... Borratxo! Però si només deia que és una ploma preciosa. És una ploma... Tot el que us contaré serà veritat. Tot arranca dels llibres, dels evangelis. Borratxet! Està llevant! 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 Pots eixir d'aquest escenari! Jo hi seria encantat. Però si m'ajuda, perquè no puc posar el peu en terra, que entre posa i me faig de morros. Però si tu m'ajudes, jo et conto una borratxera. No m'interessa gens la teva borratxera. Fora, fora, que tira cos de peu. Que em tires a cos de peu. Sí, a cos de peu, fora. Companys, ho heu sentit? Un àngel. A cor de peu, a mi, un àngel. Vine aquí, àngelos, vine aquí a tirar-me a cor de peu. T'arrancaré les plomes una vegada, com si fores una vegada. I les de cul també, pedalé. Vine aquí, va dir-me. Auxili, no et toques. Vine. Auxili, assassí. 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 A mi. Que se menís la bondat per les dades. Vine aquí! Vine! Ah! Vine, Angelo! No, fora, deixa'm! Auxili! Oh, sí! Bona gent, presteu atenció, perquè vull parlar-vos d'una història verdadera. Una història que va començar fa molt de temps, amb el primer miracle. No, misteri, misteri, amb el primer misteri. El misteri bufo, el naixement de la joglaresa. Lleva el tapi.
nascut jo holandesa. No he vingut al món amb un buf de cel i... Hop! Així estic! Bon dia! Bona nit! No, sóc el fruit d'un miracle. Un miracle que han fet amb mi. Voleu creure'm? És així. Jo vaig néixer sense terra pròpia. Havia de treballar, com tots en aquestes valls, en totes bandes. I un dia em vaig acostar a una muntanya, però de pedra. No era de ningú, em vaig assabentar. Vaig preguntar... No, no, ningú no vol aquesta muntanya! Aleshores, vaig pujar fins al cim i vaig furgar amb les ungles i vaig veure que hi havia un poc de terra. I vaig veure que baixava un fil d'aigua. Aleshores, vaig començar a furgar. Em vaig trobar a la vora del riu. Em vaig partir els braços. Vaig traginar terra a la muntanya. I estaven els meus xiquets, la meva dona. La meva dona és dolça, és blanca. Té dos pits redons i el caminar suau. Pareix una jònega quan es mou. Ah, oh, és tan bella. La vull molt i vull parlar d'ella. Vaig pujar la terra amb els braços i l'herba creixia fent... i brollava de tot. Que bonic. Era terra d'or. Clavava la Isabella i naixia un arbre. Quin miracle. Hi havia xops, roures i arbres. Arbres per tot arreu. Sembrava amb la lluna propícia, jo ja en tenia. I plantava coses de menjar dolces, belles, bones, per a mi, per a nosaltres. Hi havia xicòria, cards, fesols, naps, de tot. Que contenta estava. Ballàvem. I a més, sempre plovia dies i dies. I el sol cremava, i jo anava, venia. L'horatge era propici, i mai no feia ni massa vent ni massa boira. Era vell. Tan bé. Era el paradís terrenal, ho jure. I els llauradors quan passaven deien... Quina sort la teua, carai! Mira que has tret d'un pedregar! Pobre de mi que no se m'ha acudit. I tenien enveja. Un dia va passar el senyor de tota la vall. Va mirar i va dir... Tu han eixit esta torre. De qui és esta terra? Meua, li vaig dir. L'he fet jo amb aquestes mans, no era de ningú. Ningú? Esta paraula no existeix. Ningú. És meua. No, no és teua. He anat al notari, no era de ningú. He preguntat al rector, no era de ningú. I l'he fet allò tros a tros. És meua i me l'has de donar. No te la puc donar, amo. No puc treballar per als altres. Te la pague. Et doni diners. Digues quan vols. No, no vull diners, perquè si me'ls dones, després no puc comprar una altra terra amb els diners que em dones. I he de tornar a treballar per als altres. No vull, no vull. Dona-me-la! No! Aleshores, ell va soltar una riallada i se'n va anar. L'endemà vingué el rector a preguntar. És de l'amo, porta't bé, deixa'l, no sigues capritxosa. Mira que és un home terrible, és roí. Deixa aquesta terra, in Deo domine, porta't bé. No, no li vaig dir, no vull. I a més li vaig fer un gest molt lleig amb la mà. Vingué el notari, ell també va acudir. Suava, pujar a veure. Porta't bé, és la llei. Tu no pots, tu no! No, no, li vaig dir. I a ell també li vaig fer un gest molt lleig amb la mà. I se'n va anar malent. L'amo no va desistir, no. I un dia m'ho va cremar tot. Era estiu, estava tot sec. Però no me'n vaig anar. Vaig esperar. Va començar a ploure a la nit. I després jo vaig començar a tornar a clavar pals, a col·locar pedres, a portar terra, a obrir aigua. A obrir passa l'aigua per tot arreu, perquè d'ací, hòstia, no em vull moure i no me'n vull anar. Però un dia va arribar ell, amb tots els seus soldats, i el deia. Estàvem la meva dona i jo treballant als camps amb els xiquets. Ell va arribar, va baixar del cavall, es va llevar els calçons, es va acostar a la meva dona, la va tirar a terra, li va arrencar les faldes. Jo volia moure'm, però els soldats em subjectaven. Ell es va balançar sobre ella. Ho va fer com si ella fora una vaca. Jo i els xiquets amb els ulls com a plats mirant. D'una estirada em vaig soltar. Vaig agafar una aixadella i vaig dir, canalles! Quieta! Em va dir la meva dona. No ho facis, és el que estan esperant. Esperen just que alces el teu bastó per a matar-te. No ho entens? Volen matar-te i llevar-te a la terra, ho estan esperant. Ella ha de defendre's, no servís de res posar-se en contra seu. Tu no tens honor, ets pobra, ets una llauradora. No pots pensar en honor i en dignitat.
I això són coses de senyors, de nobles. Ells s'enfaden si els toquen la filla o la dona, però tu no. Deixa'ls. Val més la terra que el teu honor, que el meu. Més que res. Sóc una vaca. Vaca pel teu amor. El nostre plor era grandíssim i ja no podíem mirar-nos a la cara. Si anaven al poble, cridaven. Tu, que no tens la força per defendre el teu honor, perquè no entens. Ets un animal. A la teua dona l'ha muntada l'amo i tu t'has quedat tan tranquil·la. Desgraciada! I a la meua dona, quan passava... Puta vaca! Ni deien, ni fugien, ni a l'església la deixaven entrar. Ningú. Els xiquets no podien anar a cap lloc. La meua dona va fugir. Jo em vaig quedar sola. Sola amb la meua terra. No sabia què fer. Una nit vaig agafar un tros de soga, me'l vaig posar al coll, dient... Bé, ara em deixa caure. Anava a deixar-me caure, penjada, quan de sobte note que una mà em toca el muscle. Em gire i veig a un home de cara pàl·lida, ulls grans, que em diu... Em dones aigua? Et pareix moment de demanar-me aigua quan m'estic penjant? Em mire i tenia cara de pobre home i també. Torna a mirar i veig que hi ha dos més, també amb cares desmillorades. Bé, us donaré aigua i estres en vent. Anava a buscar aigua, es torna a mirar. Més que beure el que necessiteu és menjar, però fa tants dies que no faig el dinar. Encara que puc fer-lo si voleu. Vaig agafar una paella i vaig posar al foc unes faves. I els vaig donar un bol a cadascú. I menjaven, menjaven. Jo no tenia ganes de menjar. Espera que mengen i després em pengen. I mentre menjava, el que tenia els ulls més grans, que pareixia de veritat un pobret, somreia i deia... Mal assumpte aquest de voler penjar-te. Sé ben bé per què vols fer-ho. Ho has perdut tot, dona, fills, i només et queda la terra. Jo de tu no ho faria. I menjava, menjava. Al final ho va deixar tota la taula i va dir... Saps qui sóc? No, però m'han entrat dubtes que sigues Jesucrist. Bé, ho has endevinat. Este és Pere i l'altre és Marc. Molt de gust, i què fa per ací? Tu m'has donat menjar, jo et dono de parlar. De parlar? I això què és? Ai, desgraciada. És just que t'hagis quedat amb la terra. És just que no vulguis amos. És just que hagis tingut la força per no cedir. És just, et vull, ets forta. Però hi ha una cosa que et falta, que és necessari que tingues. Ací i ací. No et quedis enganxada a aquesta terra. Ix, i els que et tiren pedres, parla'ls. Fes-los comprendre. Has de llençar-te contra els amos i rectors i tots els que els envolten. No pel teu bé ni per la teva terra, sinó per tots aquells que, com tu, no tenen terra, no posseixen res i no tenen dignitat per reclamar. Ensenya'ls a viure amb el cap i no amb els peus. És que no comprens. Jo no valc per això. Tinc una llengua que no es mou a la boca. M'enfarfoll en cada paraula. No tinc doctrina i el meu cervell és debilifluix. Com he de fer aquestes coses que dius i caminar per ací parlant als altres? No et preocupes, ara ve el miracle. Em va agafar el cap, em va acostar a ell i va dir... Jesucrist, jo sóc, que venga tu per donar-te la paraula. I aquesta llengua punxarà i rebentarà totes les bufetes i es llençarà contra els amos per xafar-los, perquè els altres comprenguen, perquè els altres aprenguen, perquè els altres puguen riure's d'ells, que només amb la rialla es deixa agafar l'amo. Pren, que et faré un bes que et farà parlar. Em va besar a la boca, molta estona. I de sobte, noté que la meua llengua saltava i que el meu cervell es bellugava i les meues cames es movien soles i em vaig plantar a la plaça del poble cridant: acudiu, companys! Acosteu-vos! Que ací està la joglaresa! Us ensenyaré a fer sàtira, a burlar-vos de l'amo, que és una bufeta gran i amb la meua llengua la punxaré i us ho contaré tot, com ve i com va, i que no es deu el que roba. He robat hora impune i les lleis són seues. Parlar, parlar. Amics, anem a xafar l'amo. Xafar, cal xafar-lo. Acudiu, companys! Acosteu-vos! Així està, jugular! Us ensenyaré a fer sàtira, a burlar-vos de l'amo. És una bufeta gran i amb la meva llengua la punxaré. I us contaré tot com ve i com va i que no es veu el que roba. He robat hora impune i les lleis són seues. Parlar, parlar. Amic, anem a xafar-la. Xafar! Cal xafar-lo! Cal xafar-lo! Ah!
cementeri. Un mur impenetrable. Oh, Déu meu, un mur impenetrable. Un home molt, molt, però que molt baixet. Disposat a fer el que faça falta. El que faça falta. Crits, lladres. Gent agenollada. Miracles. No. Misteri. Misteri bufo. Caos, caos. Hi haurà algun lloc on seure? Tindrem alguna cosa per berenar? Misteri patrocinat per Pescateria Conchín. Amb la participació especial de la Mare de Déu. Del Creador. La resurrecció d'en Jase. Oh! Oh! La resurrecció de Yasser? Sí, este. Oh, un moment! 10 monedes per entrar. 10 monedes? Te ho deixen. 2 monedes? Redeu, i per què? Perquè sóc el guarda del cementeri i vosaltres entreu i m'ho xafeu tot. Entrenqueu les tanques, enxafeu la gespa i m'heu de recompensar per tots els estorcs i danys que em feu. 2 monedes? O no veus el miracle? Bé, que espavilat i bon negociant que ets. 2 monedes vosaltres també. M'és igual que porteu xiquets, m'és igual. Ells també miren. Sí, d'acord, mitja moneda. Vaig ahir, desgraciat. Vol veure un miracle gratis i molt espavilat. Cal pagar, no? 2 monedes, no has pagat. 2 monedes també vosaltres. 2 monedes per entrar. Este, treu diner dels miracles. Ara a veure on està el llàtxer este. Ja vos faré venir. Deu posar el nom a la tomba. Seguiu-me. Una volta vaig vindre a veure el miracle d'un altre. Em vaig passar migdia esperant. I després el miracle va ser allà al fons. Em vaig quedar així plantada, com un estaquirot, mirant. Però aquesta vegada, com que és el nom, trobe el nom a la tomba i serem els primers. Ens passem davant de la tomba i ho veurem tot des del principi. Ai, no hi ha ningú que conega el tal Jesucrist? I puc anar a avisar-lo que ja m'ha arribat?
No es pot esperar sempre per als miracles, veritat? Que posen un horari i que respecten, no? Cadires! Qui vol cadires? Dones, compreu-me una cadira! Dues monedes, una cadira, compreu-me una cadira, dones, que quan es fa el miracle i el sant faig així viatge, cantant, ballant, movent-se, us donarà tal sorpresa quan li brillen els ulls que us caureu al terra, us pegareu una pedra al cap i us quedareu ertes, mortes, i el sant només fa un miracle per dia. Compreu-me una cadira, dones, dues monedes! Mare meva, només pensa guanyar diners, eh? Aleshores no anirà ningú a... No m'espentes, no m'interessa, no et recolzes quasi davant d'estar a tomba. Arriba! Ai, no arriba. Sardines! Sardines molt bones. Dos monedes de sardines. Dolços, torrades, que bones que estan. Que bones les sardines. Estan per a ressuscitar un mort. Dos sardines, dos monedes. Et dura de les sardines, donar-li un cucurutxo i altre perquè vaig omplir l'estómac. Calleu! Ja ve! Ja ve! Està així! Qui és? Qui és? Jesús! Com és? El moré? Ui, quins ulls de bèstia! No, este és Marc. El de darrere? Qui és? No, el xicotet. Aquest xicot? El de la barbeta. Ui, però si pareix un xicot, de Déu. Mira, darrere venen tots. Oh, mira, però si és el Joan. Jo el conec, el Joan. Joan! Jesús! Selfie, selfie! Ai, que guapet és el Jesús. Camina, mira, si també està la Mare de Déu. Està tota la parentela. Déu sé que sempre hi són tota aquesta gent. Apa! No em deixen que ells casar perquè està un poc boig. Jesús, boniquet. M'ha tancat l'ull. Jesús, Jesús, fes el miracle i t'espans els peixos com aquella altra vegada que estava tan bon. Calla, blasfem, calla. Silenci. De genolls. Ha fet un senyal que ens agenollem. Cal resar. On està la tomba? És aquesta? Oh, mira, ha dit que alça la làpida. Calla! Ai, de genolls! De genolls! Anem tots de genolls! Jo no m'agenolle perquè no m'ho crec. Què passa? Calla! I s'ha fet, què? Mira! Han alçat la llosa! Ai, està el mort! Està dins! És el llatge que es penta! Oh! Oh! Què és aquesta olor? Apa! Què passa? Calla! Deixa'm morir! Està ple de cucs de morenots! Uah! Com a mi m'està mort un mes, s'ha podrit! Ui, quina feina li han fet! Quina broma! Esta vegada no aconsegueix el pobre! Segur que no ho aconseguís, no, Lís? Impossible que aconseguisca treure'l! S'ha podrit! Quina burla, que desgraciats! Li han dit que estava mort tres dies i almenys fa un mes! Quin paquero, pobre Jesús! Jo pense que ho aconseguís igual. Este sant fa el miracle encara que s'ha podrit un mes. Doncs ja que no l'he vist. Què t'hi apostes? Vinga, apostem. Sí, dos monedes, tres monedes, deu monedes, el que vulguis apostar. Les guardo jo. Et fies? Es fia. Ens fiem tots? Jo guardo els diners. Calleu, eh? Presteu atenció. Tots de ser nois. Xxxt! Silenci. Què fa? Resa. Ja calles. Alçatge. I ho podes fer si t'ho cantant. Que no vega més fort que té. O té difícil. Alçar-se. Calla! S'ha posat de genolls. Qui, Jesús? No, ja et serré, Déu, mira. Camina ja, això és impossible. Deixa'm veure. Mira, ja camina. Ja camina. Està dret. Dorgolla. Camina. Camina. Cau. Va, puja. Està dret. Miracle! És prudent. Oh, Jesús, mira, criatura, tan dolça ets. I jo que no m'ho creia. Bravo, Jesús! He guanyat la posta. Porta, no et poses, digues. Bravo. La meva mossa! Bravo! Me l'han robat!
era un boom de natalitat. Què? Massa dones prenyades, no? Ixen del supermercat. Estan! Estan! Així no paguen Déu! Demana reforços, ja que es corcullar casa per casa. Home, però si és per necessitat. Passa, Antònia! I la porta està oberta. Bona nit. Una altra volta a vostès? Com diu? Vostè, perdoni, l'havia pres pel d'abans. El d'abans qui? L'inspector de policia. Seria d'un altre cos. Ja ho veig. A més, no duia bigot. Què vol? He de fer una inspecció ocular. Però si ja l'han fet abans els seus amics. És igual, jo la tornaré a fer. Clar, no se fien, i per això tornen. No sigui cosa que fent trampes. I després vindran els de duanes, els serveis secrets, la marina, la infanteria, els tancs, els paracaigudistes i l'exèrcit de l'OTAN. Ja hi ha prou de fer el graciós. Lleves de davant i deixem treballar. Molt bé! Tots han de fer el seu treball. Nosaltres treballem 8 hores a la fàbrica. Tu, 8 hores a la cadena i muntatge. Com animals. I ells treballen per controlar que siguem sensats i que paguem els preus que en demanen. No, veritat que no controlen mai que els patrons respecten els contractes, que no ens apugen els preus, que no es tiren al carrer, veritat? Xxxt! No digues això, que el pobre home no ho fa per gust. Veritat que s'ho passa fatal, fent tot això per compte dels patrons? Digue-li-ho a la meva dona que vostès també estan fals que els manen a tot de corneta! A les seues ordres! I agra! Mossegà! Cap amunt, cap avall, com a gossos guardians! Ah, i qui gosa discutir? A terra! De manera que tots no són iguals! Escolte, què és això de gossos guardians? Sí, que vostès no són fills del poble, sinó gossos guardians. Esbirros dels patrons! Està detingut! I això per què? Per ofenses i insults a un oficial públic. Quins insults si jo això no he dit jo? Això ho ha dit abans el seu amic de la policia. Ha dit que vostès se senten com gossos guardians. I nosaltres? No. Vostès? No. Ells. Ells de la policia. Molt bé, si és de la policia senten com a gossos guardians és cosa d'ells, però alerta amb les comparacions, queda advertit. Vaja, com estan de separats, estos cossos separats. Que ja plora? Au! Ah! Què li passa? Ah! Que va de part la pobra. Part prematur de 5 mesos. Fa un moment ja tinc una crisi, perquè un policia volia tocar-li la panxa a la pobreta. Tocar-li la panxa? Sí, per comprovar si en comptes una criatura tuya arròs o macarrons. De totes formes, no passa res. És una obrera. Tot està permès. No és la infanta. No me consta. Ni la Presley. Que si destoquen, es fan un consell de guerra. Així no hi ha perill. Vinga, toque-li la panxa a la obrera. Està provocant-me, sap? Si Joana es passarà la raia, avisa-ho ja. Ah! Ai! No hi ha per a tant, xica! Han avisat una ambulància. Una ambulància? No podem deixar així esta pobra dona i posar la seva vida en perill. A més, si és prematur, com diuen, podria perdre el xiquet! Terra, ja t'he dit que hauríem d'avisar una ambulància. I ja t'he dit jo que sense reservar el llit no l'agafen en cap hospital. L'envien d'un hospital a l'altre i la pobra més va deixar que el noi oli va parir el cotxe! Nino, Nino, Nino! És l'ambulància que hem demanat per a la dona que s'ha posat malalta. Ajudeu-me i la carregarem també. No, moleste. No, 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 no vull anar a l'hospital. Ho veu? No vol anar a l'hospital. Vull veure el meu home. Ja la sé molt bé, el seu home. Ho sé moltíssim. Però sense el consentiment del seu home, nosaltres no assumim la responsabilitat. No, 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 no l'assumim. I volen assumir la responsabilitat de que morga, sí?
I a l'hospital no es moriria? No és el mateix. A l'hospital seria negligència mèdica i podrien reclamar. Però si ja li dic, és part prematur. Sí, sí, sóc prematura. Ai! I a més moviments de l'ambulància, la Paula de segur que parirà. Vol dir-me com pot viure un xiquet de 5 mesos? És evident que vostès desconeixen els progressos de la medicina moderna. És que no han sentit parlar mai del part. In vitro! Clar que sí, per això és diferent. Vostès no saben res, vostès no estan al corrent. Això sí que no! Al corrent de tot! Fa uns mesos, mentre estava de servei a un hospital, vaig veure com feien un trasplantament. Un trasplantament de què? De prematur. Trauen al xiquet de 4 mesos i mig del ventre de la dona que no pot tenir-lo i el posen al ventre d'una altra dona. Al ventre? Sí, és com una cesària. L'empelten amb placenta i tot. De categoria! Per a dir que fan trampa. No, jo també ho he dit, xic. És equilibre. Un xiquet que naix, dos voltes. No dono el meu consentiment. Ho sent. No dona el seu consentiment. Jo dono el meu consentiment. Assumiré tota la responsabilitat. Escolte, això és un abús de poder. Primer es regiren tota la casa, després ens amenacen. I ara volen posar-nos a parir, a la força! Deixen-se almenys morir on vulguem! No, senyora, no poden morir on vulguem! Clar, hem de dinar-la on digui l'aire! Alerta'm els comentaris, queda advertit! Què, si faig comentaris? Deixa-ho, Joan, la cosa s'ha posat lletja. Au, baixem la Marga! Sí, sí, sí! No! Quin cau, quin cau! Baixa, dona! Passen el favor d'eixir un moment. Coses de dones. No faltaria més. Vaja, filla, que fica eres. Que en cau, que en cau, com si xiques caigueren al món. Però si en cau, en cau, no? A veure, el guàrdia civil és capaç de penjar-nos. Però tu mires que això és forma de caminar? O és que no has vist mai com camina una dona embarassada? Caminen així. Ja sabia jo que això acabaria malament. Què passarà si a l'hospital comproven que estic embarassada d'arròs i macarrons? No res, perquè no arribarem a l'hospital. Clar, perquè abans es tancaran a la presó. Ai, tu sempre tan optimista, reina. Quan pujarem a l'ambulància, es contarem la veritat als empleats i ens ajudaran. I si els denuncien? Mira que eres pesada. Què no, dona? Vinga, posa bé la panxa. ¡Que se me hizo una bossa! Pero aguántala. ¡Quin desastre! ¡Tan fort, no! ¡Ay! ¡Refotre! ¡Em pareix que s'ha trencat! ¡Y es de olives! ¿Qué pasa? ¡Que se me hizo tot! ¡Que se me hizo el chiquet! ¡Ràpid! ¡Ràpid! ¡Deixeu-me a mi! Ah, un moment! Aguanteu-la així, en horitzontal. No, en horitzontal, no, obliqua. Però per què està tota mullada? Perquè va trencar d'avies. Afanyem-vos, que parirà-se. Tranquils. A poc a poc. Que se venís, que se venís. Ja t'han sentit. Un moment, una menta. Amb precaució, senyor guàrdia, eh? Agafa la caçadora i me'n vaig a vosaltres. No! Què he de dir? Això és cosa de dones. Tu agafa un drap i tanca tot això que està mullat. Quanta aigua! I quina olor! Faris vinagre! Sí, sí, és el morra! Exacte! Ja, no sabia jo que abans de néixer estaven 9 mesos sense el morra! Fugint de la lògica policial, explicar veritats que d'altra manera no podrien ser explicades. I vostè? Ah, sí, la periodista! Bé, bé, bé.
contaré el prole que Darío Fo va escriure en 1970 per presentar esta comèdia. Amb esta comèdia volem contar un fet que realment va ocórrer als Estats Units en 1921. Un anarquista anomenat Salcedo, immigrant italià, va caure des de la finestra d'un 14 pis de la comissaria central de Nova York. El cap de policia va declarar que es tractava d'un suïcidi. Després d'una primera investigació, es va fer una superinvestigació per part de magistratura, on es va descobrir que l'anarquista havia estat literalment llençat per la finestra pels policies que l'interrogaven. Per tal d'actualitzar la història i fer-la al mateix temps més dramàtica, ens hem pres la llibertat de recórrer a un d'aquells trucs que solen utilitzar al teatre. Hem traslladat la història als nostres temps, ambientant-la ja no a Nova York, sinó a una ciutat italiana qualsevol. Per exemple, Milà. Molt ben explicat. Darío Fo aprofita un altre recurs dramatúrgic, el doble filtre. Se'n va per tornar. Se'n va per tornar. Nova York, Milà. Se'n va. També volem advertir que en el cas que troben analogies amb successos i personatges de la nostra crònica, haurem d'atribuir el fenomen a aquella imponderable màgia constant al teatre que, en infinites ocasions, aconsegueix que fins i tot històries absurdes, totalment inventades, hagin estat impunement imitades per la realitat. Firma Darío Fo, 1970. Per tornar! Se'n va? Després d'una representació de mort accidental d'un anarquista, un espectador va comentar irònicament. Darío Fo ens ha tornat a mostrar un misteri bufo, només que aquesta vegada el misteri està claríssim. I jo me'n vaig ja, que la resta de personatges m'esperen a comissaria. He de fer... De jutge! Vist per a sentència. A que em surt bé. Vinga, siga bon xicot i expliquem què van fer aquella nit. Bé, eren 6 persones, 4 agents, jo i un tinent de carabiners. I què feien? L'interrogàvem. Encara? On estaves? Què feies? Parla! No et facis el mut amb mi! Devien estar una mica nerviosos, exasperats, atabalats. Res d'això, senyor jutge. Estaven tranquil·líssims. No el van amenaçar una miqueta? Ni tan sols un colpet? No. I una bescollada? Ni parlar-ne. I un massatge? Massatge? Sí, per alleujar la tensió. Em dona un gust. No, senyor jutge, res de massatges. Més prompte. Li interrogaven tot fent broma. No pot ser. Tot fent broma? Li ho assegure. Pregunteu a la gent. Sí, reiem moltíssim. No sembla, però l'inspector, quan vol, és molt de la broma. Si veien aquells interrogatoris més divertits que fa quan té el dia... Estic segur que tracten els detinguts tot fent broma. Recorde una volta a Bèrgam durant els interrogatoris de la banda dels dilluns? Ho recorden? Quasi tot el poble acusat, que al final van resultar innocents. Jo estava a un hotelet a prop de la comissaria i totes les nits em despertaven uns crits que al principi vaig pensar que eren maltractes, però després vaig entendre que eren riallades. Sí, pot ser una mica exagerades. Ah! Ha, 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 ha! Ai, mareta! Socors! Socors, que moro! Teixes d'ironies! Sap perfectament que van condemnar al comissari i a tots els inspectors i agents. Clar, dona! Per excés de comicitat! Oh! I és per a sentència! No, no estic fent broma jo ara. Vostès no saben la quantitat d'innocents que inventen mentires per a ser detinguts. Vostès es pensen que són anarquistes, sindicalistes, extraparlamentaris, però en realitat són pobres depressius, hipocondriacs
i melancòlics que es camuflen de revolucionaris per a ser interrogats i guanyar-se una bona panxada de riure. Senyor jutge, diria que més que prendre'ns el pèl, se n'està fotent de nosaltres. I ara, no m'ho permetria mai això. Doncs li jure que aquella vesprada amb l'anarquista fèiem broma. Sí, sí, jo també li puc jurar. Silenci! Li sap greu si faig tancar la finestra, s'ha girat un poquet de fred. Sí, fa un poc de fresca. Tanque, tanque. És que s'ha amagat el sol. És clar! Aquella vesprada no es va amagar el sol. Com diu? El que dic és que la vesprada que l'anarquista es va llançar per la finestra no va haver posta de sol. No ho entenc. Vull dir que si era mitjanit i la finestra encara estava oberta, senyal que no feia fred. I no feia fred perquè encara no s'havia fost el sol. Es ponia més tard, cap a la una i mitja de la matinada. Com a Noruega, el mes de juliol. No, tot just l'havíem obert a la finestra per tal de renovar l'aire. Sí, hi havia molt de fum. Sí, sí, no sap com fumava l'anarquista. Parecía una chimenea. I tenien la finestra oberta. Sí. En desembre, amb temperatures baix zero, amb el fred que fa i amb la boira que es fica per tot. Vinga, vinga, aire! Al carall, les pulmonies! Almenys portarien abric. No, només en americana. Que esportius. Però li juro que no feia gens de fred. Ah, no? Doncs, segons el servei meteorològic, aquella nit van fer temperatures capaces de fer tremolar un os polar. I vostès així, vista la primavera! Què pot ser tenen un monsó africà particular que passa per aquí cada vespradeta? Perdone, senyor jutge, però no ho entenc. Ens ha dit que estava així per ajudar-nos. I no fa més que posar en dubte tot el que diguem. Se'n fot, ens mortifica. Doncs anem al fet pur i simple. El salt per la finestra. D'acord. Em permet? Gràcies. El nostre anarquista s'alça de sobte. Després ja trobarem un motiu que explica aquest fet absurd. Agafa carrereta i... Un moment. Qui li fa l'esqueneta? Què vol dir? Sí, l'esqueneta. Qui va posar les mans entrellaçades a l'altura del ventre per a que l'anarquista recolzés el peu i... Zap! Però, senyor jutge, com pot suposar que nosaltres... No, no s'altere, amic meu. El que dic és que és un salt més prompte difícil. Amb molt poc recorregut per agafar carrereta. I sense cap ajuda, no voldria que ningú posés en dubte que... Li asseguro que ho va fer tot sol. No hi havia cap trampolí de competició? No. Què pot ser portava sabates amb cunya elàstica? No, res de cunyes elàstiques. Ja. Així doncs, tenim, d'una banda, un home d'1,60 m d'alçada, sense ajuda, sense escala ni trampolí. I de l'altre, mitja dotzena de policies, que tot i a ser a pocs metres, no són capaços d'intervenir. És que va ser tan d'improvís... Sí, i no sap com era d'àgil. Tot just hi vas tenir temps d'agafar-lo per un peu. Ah! Vegen com la meva tècnica de provocació funciona. La gent el va agafar per un peu. Ai! Sí, però se'n va quedar la sabata a la mà i ell va seguir avall. Bé, això dona igual. Allò important és que la sabata quedés a la mà de la gent, fet irrefutable de la voluntat de salvar-lo. Cert? Irrefutable? Molt bé, Achel. Gràcies, comissari. Un moment. Hi ha una cosa que no quadra. L'anarquista portava tres sabates. Tres sabates? Sí. Una va quedar a les mans de la gent. Però... Segons aquest informe, l'anarquista portava amb dues sabates, segons van afirmar els que van córrer al pati després de la caiguda. No entenc com pot haver estat... A menys que la gent, velocíssim, precipitant-se escales avall, aconseguís arribar al replanell del segon pis, obrir la finestra, abocar-se abans no passés l'anarquista en la seva caiguda, li posés la sabata al pol, tanqués i tornés a pujar... Com un llamp. No veus, ja torna les bromes. Sí.
És més fort que jo! Per tant, tres sabates. No recordo si per casualitat era trípode? Qui? L'anarquista. Si era trípode, és lògic que portés tres sabates. No, no era trípode! No, no s'enfadi! D'un anarquista es pot esperar això i coses pitjors encara. Això és cert. Calla! Quin embolic! O cal trobar una raó plausible. Ja ho dic! A veure. Segurament, una de les sabates li anava massa gran. I com que no tenia cap plantilla a mà, es va posar una sabata més petita dintre de la que li anava gran. Dues sabates al mateix peu? Sí, que té d'estrany, com si portés xancles. Una d'aquelles sabates de goma que es posaven abans dins de les sabates de pell quan plovia. Com vostè ha dit, això era abans. Encara hi ha gent que em porta. Saben què ens dic? El que es va quedar a les mans de la gent no era una sabata. Era una xancla! Això és impossible! Un anarquista amb xancles. Això és de gent antiquada. Conservadora! Doncs si no els convenç la versió de les xancles, ni la de les tres sabates, la de vostès és encara més bèstia! Diga. Sí, un moment. És de l'entrada. Hi ha una periodista que pregunta per vostè, Maria Feletti. Què passa? Acompanyeu-la al meu despatx. I vostè què fa? Ens deixa? Jo, ni parlar-ne. No abandone mai els meus amics. I menys en situació de perill. Es queda? En qualitat de què? Si aquesta rabosa sonora aquí és vostè, ho escriurà tot. Vostè vol la nostra ruïna. No, la rabosa no sabrà qui sóc realment. Ah, no? No. Canviaré de personatge. Per mi és ben senzill. Director de la policia a Roma. Psicòleg de la brigada criminal. Policia de l'Interpol. Trien. És massa generós, senyor jutge. No, no em diga mai més jutge. A partir d'ara sóc el capità Marc Antonio Banzi Piccini. Dels laboratoris de la policia a Roma. Va bé? Vostè és un geni! Ànim meu! Prou! Ja està bé, home. Bon dia, la comissària, per favor. Jo mateix. Molt de gust, senyoreta. La gent de l'entrada no feia més que ficar-me problemes. Oh, la culpa és meva, senyoreta. M'havia oblidat d'avisar-lo. Li preguem-nos perdó. Sega, per favor, sega. Si em permets, li presentaré els meus col·laboradors. L'inspector Pisani, el responsable d'aquest departament. Molt de gust. El gust és tot meu, senyoreta. El capità... Capità Marco Antonio Banzi Piccini. Dels laboratoris de la policia a Roma. Tant de gust, senyoreta. Perdone la mà de fusta. Un record de la campanya d'Argèlia. Però sega, senyoreta, sega. Més encant, sega més encant. Vol prendre res? No, gràcies. Si no sap greu, preferiria començar tot seguit. L'article hauria d'anar a màquines esta mateixa vesprada. Molt bé. Estem a la seva disposició. Tinc diverses preguntes. La primera és precisament per a vostè, senyor inspector. Diga, per vostè, el que siga. Per què l'anomenen inspector Finestra? Què? Qui m'anomena així? Tinc que sí, la carta d'un jove anarquista que és a la presó de Sant Vitor, en la que parla de vostè i d'este despatx. Ah, sí? I què diu? L'inspector del quart pis em va obligar a seure a la finestra amb les cames penjant. I em va començar a provocar. I ell s'acabava i m'insultava. Salta! No tens collons, veritat? I tractava d'inventar-me. Jo estava aterroritzat. Vaig haver d'estrenyer les dents per no deixar-me anar. I això què importa?
El que importa, senyoreta, és l'escàndol! Que el poble italià puga exclamar: estem fotuts? Amb la merda fins al coll, i per això anem amb el cap ben alt! Primer assalt. Ell té moltes amants. Ella no. Civilitzades. Eres una dement i una insensata. Això és el que eres. Una altra vegada vaig intentar pegar-me un tir amb aquesta pistola. Quieta! Què vols que em detinguin? Encara no l'hem registrada. Jo sempre volia morir-me de la mateixa cosa. Ja no em desitja. No em sent estimada. I s'armava una tragèdia cada volta que descobria una nova infidelitat del meu esposo. Tracta d'entendre, dona. Amb les altres, sols hi ha sexe. Res més. Ah, doncs amb mi ja era això. És que jo per tu sento un gran afecte. Doncs saps què et dic? Que et claves el teu afecte per la tàpia. Dona, tu i jo hem de parlar.
La fidelitat és un concepte incivilitzat i indigne. Nosaltres hem de... D'arriscar-nos, ser valents? Això, d'arriscar-nos, de ser valents, innovadors, transgressors, tornar a inventar les relacions, tornar a inventar la parella. Tornar a inventar la parella? Oberta! Fora de ma casa! Poca vergonya! Però al final em va convèncer. Jo anava per ahir desesperada. A més, veus 30 metres de corda per a penjar-me. En canvi, ell era com si hagués florit. Bé! Sí, era l'efecte de la parella oberta. Ja no em sentia culpable. Per fi era lliure. Jo ho vaig intentar, eh? Però no. Segon assalt. Ella troba l'altre. Ell perd l'alè. Per fi va arribar el dia en el que em vaig comportar com una persona sensata. Independent, oberta, amiga de les seues amigues, amb treball i jornal. Una persona normal, que ja era hora. Em vaig armar de valor i li ho vaig contar tot. Saps estimar? Per fi he trobat l'home que em convé. Ah, sí? Com en alegre. Va dir ell, posant-se cianòtic, sense poder ni respirar. És professor de física. Catedràtic. Investigador nuclear. Conta coses interessantíssimes. Em relaxa moltíssim. I toca la guitarra! I canta rock! I compon! I m'ha composat una cançó! Superfent! Heu follat! Heu follat molt. I mentre anava fent la pregunta, ell, l'esport relaxat, modern i lliure de prejudicis, torna a posar-se cianòtic. Torna a quedar-se sense respiració, sense aire. Ell, el parella oberta. Estimat, s'ha de reconèixer que la parella oberta també té els seus inconvenients. Primera regla. Per a que una parella oberta funcione, només ha d'obrir-se per un costat. Pel de l'espòs, perquè si s'obri pels dos, es formen corrents d'aire. No et sembla? Tens raó. Tot em funcionava perfectament. Sempre que siga jo qui et deixe, et llença el pèl, t'utilitze i que a ningú li passe pel cap a replegar-te. Però quan te n'adones que n'hi ha un malvat arreplegador i damunt més llest que tu, pluriempleat, trilingüe, enginyós i potser més alt i amb més cabell, i fins i tot divertir, és per tornar-se boig! Tracta d'entendre, dona. Em sembla que no has entès res. És com si t'hagueres transformat, com si t'hagueres convertit, no sé, en una estranya. Jo et necessite com abans.
La que m'insultava. Tracta de trobar-te a tu mateix, la que volia llençar-se per la finestra, Tracta de trobar-te a tu mateix, la que volia llençar-se per la finestra. Sofreix. No, estimat. Per fi he trobat l'home que em convé. Vull morir! No, quiet! Que no és veritat. Com que no és veritat? Què no és veritat? Sí, que no és de veres, que m'ho he inventat tot, que l'altre no existeix. Ah, aleshores tot era un joc. La vida és somni. Dona! Mira, estava descarregada. Has picat com una tòtila. Com que he picat? Sí, amb el conte del meu suïcidi. Era un conte? Ah, doncs clar. Jo també sé interpretar. Sóc bon actor. Ho has fingit tot? Doncs sí, vaig a fantasia un professor de física roquer. El que s'ha d'arribar a escoltar. Eres un infame bastard! Por! Fàstigos! Canalla! Última sort. Ella se'n va. Ell? Sí? Hola, sóc jo. Te falta molt? No, ja estic. Vaig ser de seguida. Qui és? Qui vols que siga, estimat? El professor Roquer. Ell? Existeix? Existeix! Xafar! Cal xafar-lo!